Aviam, el que ens plantegem aquesta assignatura és com s'ha de fer un seguiment o si es pot fer un seguiment de la gestió empresarial. Per exemple, aprendrem a treballar amb eines com un quadre de comandament, un quadre de comandament integral, la relació d'aquesta eina, per exemple, amb eines de tecnologies de la informació que ens permetin doncs, poder gestionar de manera automatitzada totes les dades que després s'incorporaran en aquests elements, que una vegada arribin doncs, els responsables de la gestió doncs, podran prendre les decisions oportunes. La metodologia de l'assignatura combinarà tant el treball en grup entre els estudiants per desenvolupar diferents projectes relacionats amb l'anàlisi i seguiment de la gestió, com l'actuació de diferents professionals que ens visitaran a l'aula per explicar-nos la seva experiència professional i com l'estan exercint en el món de l'empresa. Preparar els estudiants per poder ser en el futur professionals en una àrea de planificació i control amb el que s'anomena doncs, els controllers. L'assignatura la vaig trobar molt interessant, la valoració és molt positiva. De fet, el que veig més important és que a l'empresa ens dediquem molts esforços a fer pressupostos i posem molts diners també, i a l'hora de la veritat, quan és veure aquelles desviacions importants, no el prenem cura, no posem aquestes eines que ens donen l'assignatura per poder veure doncs, quins indicadors estan fallant, per què estan fallant, aquest control. Sobretot amb les pimes es veu molt clar.